Enguany ens hem compromès amb la ciència i en tots els descobriments científics que estan a la nostra cultura, a la nostra vida, en la nostra societat, i que hem d'agrair tant pleret de pastorets que van seguir també l'estrella, el camí que els portarà cap al Jesuset. Y el mercat. Vamos, aprofiten. Celia Martí, Claudia Sapena, Paula Ibáñez, Raquel Gramaje, Delia Guerras, Dins, Cavallers de Mar, Rosa de Neo Kids, recordant el fons marí, les nostres falleres majors. Els deia abans, ells venen demostrant-nos que són uns grans vikings. Venen els Club de Futbol. Llançant regals a tots els xiquets que n'hi ha avui ací. Atenció, estan llançant també balons. Almohadilla, cavalcada, ells és el hashtag que vaig compartint tot el que van veient des de tot són els Tecnivets València Rugby Club, que tenim els partits. El xitonet antic també, altres, comunicativa i sociable. És molt bona, confident i amiga, sensible, carinyosa i sempre preocupada pels demés. Per fi tota la seva gent, i els voluntaris, i que ho fan sempre de manera desinteressada, voluntària.
que sembla que venen dos d'altres països. Tots els comerços d'ací del centre. És que m'he parat perquè m'he emocionat, perquè per allà venen cantant l'Alqueria Blanca. Per als que en coneixeu, per Blanqueta, la de l'Alqueria Blanca, per allà en la sèrie. Els nostres amics del Circ Gran Fele. Sembla algunes coses de dormitienda per als nostres caps. És Arturo Valls? És Arturo Valls! Hola! No ho sé, però a mi sí que t'he conegut a la primera. Són les balleres majors i les balleres majors infantils de 2015. En part del Remei Ruiz, Paula Fernández, Lourdes Teró, Sara María Rivero, Marta Marco, María González, Amparo Lloret, Alejandra Corredor, 2015, Estefanía López Montesinos. Visions de llepolies per a tots els nostres xiquets. Esta nit l'estrella és molt important en la cavalcada. Així tenim la carrossa de foc per a que sàpiguen com era la terra abans que arribara el nostre Jesuset. Carrossa del naixement vivent que van en el cor del Col·legi Marmi, cantant cançons de bressol i nadales al Jesuset. Rosa del rei Herodes. Així tenim una comitiva de moros del Marítim, tambors del Marítim. Ells són la comitiva. I repartint caramels
a tots els xiquets valencians. Rei Melcior. Ya viene. Així el tenim. Els seus companys, Gaspar i Baltasar, per a més tard pujar al balcó de l'Ajuntament i saludar a tots els xiquets que heu vingut esta nit a veure el Rei Melcior. I s'està acostant tot el cercle. Iros para allá que la paremos aquí. La carroza. Por favor, por favor. Que baje, si se quiere. de València. Repetís, VLC de València. Ells és el hashtag per a que puguen explicar en Twitter tot el que està passant així. I mentre arriba el rei Gaspar, el rei Baltasar, que és el que està fent, ¡vamos a ir a la tele! I despertar fort, les dues coses. I garrafes pels seus rosins. I molt bé, ho heu fet molt bé, un aplaudiment per a vosaltres. Molts xiquets que deixen un cabasser amb garrafes, amb palla i en alguns casos un poquet d'aigua o fins i tot de llet per als camells i per als rosins que porten els nostres reis. I poden vostès veure com acaba esta cavalcada al cavalcar amb la policia local de València. Aquí. Gràcies a moltíssima gent que està sempre ajudant-nos, la policia local, els bombers, protecció civil i tots els treballadors de l'Ajuntament del nostre alcalde, en Joan Ribó. Moltíssimes gràcies a tots ells per fer possible venir. I arriba el moment més emocionant de la nit. Podeu parlar amb ells, escoltar-los. Disfrutar d'ells amb aquesta bona portada de regals. Us han pagat aquesta setmana. Però vosaltres hem ajudat a anar-se al llit molt fort.
Voleu que el pugem més amunt? Una reinversió! L'han de veure de tota València! Haurem de dir prou, s'anirà fins al amunt! Ya el viaje. El rei Nació saludant els nostres ballers, el rei Galgó i l'Ajuntament del rei Nassau. Els entrenem. 2 i 3. Amunt! Ara vosaltres, ben fort. 1, 2 i 3. Ai, senyor, molt bé! Amunt! A la de 3. 1, 2 i 3. Amunt! Ara vosaltres sols, ben fort. 1, 2 i 3. Molt. Uau! Les pares intèrpretes! València. Anem a veure fins a on arriba una grua. 3. Ara sí! Què vos sembla? Pot pujar més amunt? El punt 3. Amunt! No, se vol baixar! Reis Mags d'Orient al balcó de l'Ajuntament de València. I ara sí, per fi, ells deixen amb els 3 Reis Mags. Porque tengo que estar en la dirección en el futuro. El año próximo, y recordar que debemos tener una dirección en la vida. Pero sobre todo, Muy bien, una foto. ¿En serio? Sí. Ana también la tienes. Mírame, vuélvete. Ahí, opa.